A l'hivern és el millor moment per fer la plantació d'arbres i fruiters. Penseu que la planta està en un estat ja latent, que no té activitat, la sàvia està parada, llavors és el millor moment per poder-los trasplantar. Al meu jardí podreu trobar plantes amb test, amb sapalló o bé amb arrel nua. Tots tres tipus que permeten en aquest moment fer una plantació amb un 100% de garanties. Aquí, per exemple, tenim les varietats de fruiters, en bossa, que en diem, que es planten amb bossa i tot, que llavors aquesta bossa ja, com que és orgànica, queda totalment degradada en la terra. Aquí tenim els fruiters amb test, que són ja plantes més adultes, que ja tenen el seu pa de terra ben format, que aquestes plantes es poden plantar en aquesta època per descomptat, però es poden plantar durant tot l'any amb total garantia, ja que les arrels estan totalment formades. Aquí, per exemple, tenim arbres ja una mica més adults, amb un sapalló format de saca i tela, que permet que la plantació d'aquestes arbres amb test seria més dificultós perquè pel pes, i en canvi així es poden manipular molt bé, però esclar, s'ha de pensar que s'ha de fer ben bé en aquesta època. Aquí, per exemple, tenim arbres ja més grans amb test. Això permet que el sistema d'arrels ja sigui totalment fet i amb unes garanties totals a l'hora de la seva plantació. Si teniu pensat, doncs, la plantació d'algun arbre o un fruiter, penseu que aquest és el millor moment i penseu un nou jardí, que us donarem tot el nostre assessorament i tota la nostra experiència.